nós temos a sorte de ter um jacimento arqueológico, tem ganaderia ecológica, bé e vaca. São autossuficientes. O trem todo dentro da finca. Os preus estão tirados em terra. A globalização ha tingut aquest hàndicap. Nosaltres quan vam començar valia més que un bec ara, fa 20 anys. La gent té que encoratjar el futur amb molt de ganes i amb molt d'optimisme. Du molt de sacrificis, un lloc, molt de manteniment, però té futur i té viabilitat. Sense apoio familiar això tampoc no funcionaria, no? La feina aquí no s'acaba mai. La gran avantatge que té és la llibertat teva de fer com i quan i de la manera que tu vulguis.